L'Ajuntament de Terrassa ha rebut el segell Info Participa 2016 a la qualitat i la transparència de la comunicació pública local, atorgat per la Universitat Autònoma de Barcelona. El Laboratori de Periodisme i Comunicació per a la Ciutadania Plural de la UAB ha fet aquest dimecres l'acte de lliurament del segell Info Participa, que arribava enguany a la quarta edició. El segell Info Participa a la qualitat i transparència de la comunicació pública local és una certificació que atorga la UAB com a reconeixement a les bones pràctiques que es posen de manifest als webs de les administracions públiques locals, ajuntaments, consells comarcals i, per primer cop, diputacions. També el Consell Comarcal del Vallès Occidental ha rebut el mateix guardó que acredita la institució amb el segell Info Participa 2016. Prèviament a l'acte de lliurament, s'ha fet una conferència a càrrec d'Antoni Gutiérrez Rubí, assessor de comunicació i consultor polític, el qual ha parlat sobre transparència més enllà del portal i del segell.